Molt bé, doncs tenim aquí el laboratori que heu de tenir preparat. Això jo us vaig fer en el laboratori, després, òbviament, us podeu llegir amb detall els comentaris que va escriure en Santi. Us convido a que ho feu. Però una mica us aniré jo explicant l'objectiu d'avui. Com us deia abans, recordeu que el PyTorch, la seva unitat bàsica de treball és el tensor, i avui el que veurem és com els tensors aquests ja estan preparats com per gestionar tot el que són el càlcul de gradients i la retropropagació. Llavors, la primera cosa que hem de fer justament és importar el PyTorch i altres llibreries que necessitarem. Per tant, cliquem aquí i senzillament s'importa, no té un secret excessiu. Llavors, hi ha aquesta primera explicació, que jo la faré amb la meva presentació, que és aquesta d'aquí, que és l'equivalent a l'explicació que teniu aquí. Com us deia, les dades amb el PyTorch es desen en una estructura dades que s'anomena tensor. És aquí que posa torch.tensor. I el que tindrem, cada vegada que creem una estructura d'aquestes, diem que tenim una instància. Aquí, per exemple, tindríeu la instància d'aquest tensor. Llavors, si us en recordeu de cursos de programació que hàgiu fet, les classes tenen els seus atributs, i aquí una mica us poso uns quants d'aquests atributs, almenys els que ens necessitem per avui. Aquí teniu l'atribut de les dades, que és on realment es des de les dades. Aquí, de fet, aquest tensor concret, en aquest exemple, ja veureu després, que és el que utilitzarem, és un únic escalar, que té el valor 1. I aquí és important, i és que quan en un tensor li posem, crec que això ho explicaré ara, quan en un tensor li posem a true aquest atribut, si aquest atribut és booleà, és o false o fals o positiu, o fals o true. Si el posem a true, voldrà dir que les operacions que fem sobre aquest tensor, que no en altres tensors intermedis, sempre s'anirà com guardant quines operacions han fet per tal després puguem calcular la retropropagació, la backpropagation. I, de fet, quan fem aquest càlcul de la retropropagació, els valors dels gradients es desaran en aquest altre atribut que hi ha aquí, que es diu grad, que en aquest cas hi ha 2.0, però ja veureu, perquè això està extret d'un exemple. No? Aquest és un tensor una mica que ja ha estat inicialitzat i ha corregut i que, de fet, es correspon a un dels exemples que fareu. Llavors, té altres atributs, com si té quina funció genera el gradient, també ho veurem després, i si és un tensor fulla, vol dir que és terminal en el graf de computació. Llavors, recordeu el concepte del graf de computació. Us vaig explicar l'altre dia. Aquí teniu un de més complex. Em pensava que havia... Aquestes figures estan al revés. Disculpeu un moment, que m'he fet un petit embolic amb les figures. Aquesta figura... No vull que estigui aquí. Disculpeu, però és una classe nova i aquestes coses passen de vegades. I això ho poso aquí. I aquesta és la que vull que mireu ara. Com podeu veure, he hagut d'editar-la una miqueta. Ara. El graf de computació és el que ara veieu d'una forma més neta, així. Poso aquesta per després. Doncs, com us deia, el graf de computació el que fa és que si dues teniu un tensor X, que és el que us he ensenyat abans, i li apliqueu una funció de les que té definides el torch autograd, autograd vol dir autogradient, vol dir una llibreria que té unes funcions per les quals ja sap les seves derivades i per les quals després, quan faci la retropropagació, li serà immediat
doncs, poder calcular els resultats dels gradients. No? Recordeu que quan fem retropropagació el que fem és multiplicar els gradients pel valor de la derivada en el punt de treball. Doncs quan teniu un tensor i hi ha una operació, això ha desaparegut, que tenia... L'operació aquí seria el mul que teniu aquí. El que es fa és es crea un node en el graf de computació. Això és el que permet seguir, anar resseguint les operacions que s'han fet en el sistema. Vale? Aquesta és l'operació, en aquest cas, multiplicació. Què estem veient aquí, en aquest exemple en concret? Que tenim un tensor que només té un escalar 1, un altre tensor que està de color verd perquè en aquest cas el flag de gradient no està activat. Hi ha una operació, multiplicació en aquest punt. El que fa és multiplicar aquest escalar, l'1, amb aquest 2, l'1 i el 2, es multipliquen i el resultat és un altre tensor. Llavors, el que és interessant, si els dos són aquests dos, l'X i l'Y, són fulles, però és el principi. Si vol dir quan facis res de propagació no aniran més enrere. I aquí en aquesta sortida, com que si és un tensor que és resultat de fer l'operació multiplicació, fixeu-vos que aquest tensor ja seria apuntat aquí quina és la gradient, si la funció del gradient quina és, que vol dir és la... Sí, és una funció que ja està com definida en el PyTorch, que és el backward de la multiplicació. Per tant, fa el producte d'aquests tensors i el tensor resultat li diu: ei, com que tu provens d'aquesta funció de multiplicació, jo aquí ja m'apunto quina és la teva derivada, per si m'haig de fer retropropagacions. Com que aquest, que els dos tensors que estic multiplicant, un d'ells m'està dient que voldrà fer saber el gradient en el futur, voldrà dir que aquest resultat, o sigui, el Z, aquest resultat de X per Y, per tant, que prové de X, també me l'activo, o sigui, està activat també el true, perquè és necessari, serà necessari poder calcular el gradient que passi per aquest tensor per poder trobar l'X, perquè el Z és fruit de l'X. I ja està, en aquest cas aquí no hi ha gradient, doncs perquè de fet és l'últim i el gradient va d'aquí cap enrere. Però aquest concepte del graf de computació és el que vaig explicar l'altre dia i aquí ho veieu com que és una mica més exemplificat i detallat pel cas del PyTorch. Llavors, què és molt interessant aquí? Doncs que el PyTorch, si nosaltres posem les dades en aquest mètode del backward, el que farà és, amb aquesta simple funció backward, el que fas el següent. Quan li fas z backward i li poses, en aquest cas, quan tu fas backward sempre has de posar com si vingués un gradient d'algun lloc. Recordeu que l'altre dia, quan vam fer l'exercici de backpropagation, el que vam suposar era que aquí, o sigui, que el gradient que entrava per aquí era un 1. Llavors aquí anàvem tirant. Doncs en aquest exemple també, no? El que has de fer és dir, vale, vaig a fer el backward, suposo que el gradient pel qual començo és 1, és la derivada de la sortida respecte a ella mateixa, per tant, és 1, vaig a començar amb algun valor per multiplicar la derivada, i ara aquí el que faig és agafo la funció de backward d'una multiplicació i em surt 1, 2. I ara aquí la pregunta, per si m'heu seguit avui i l'altre dia. Per què la funció backward de multiplicació aplicat a aquest tensor, tal com ho té muntat, perquè quan fa el resultat que dona és 2? O sigui, amb aquesta connexió que va cap al tensor X, que és perquè el tensor X és on ens interessa el gradient. Aquest no el demana, per tant, no hi ha connexió cap aquí, perquè no està marcat que aquí calgui gradient. Aquí sí. Pregunta,
Per què aquí hi ha un 2? És una pregunta per vosaltres. Espero les vostres respostes. Perquè la derivada de A por B en B és A. Exacte. Molt bé, perfecte. Doncs sí, si recordeu de l'últim dia que vam estudiar com eren les derivades parcials en diferents operacions, vam estudiar l'operació del producte, justament, de la multiplicació. I vam veure que el producte... Sí, vam estar estudiant que si tu tens un producte d'A per B i derives respecte a A, doncs la derivada parcial és B. Si tornem en aquest esquema que tenim aquí, quan tenim el... si volem calcular gradient, que va cap a X, en la multiplicació entre un 1 i un 2, com que volem mirar el que va cap a X, el que ens has de mirar és el... O sigui, el gradient és el que ve per l'altra banda, la derivada parcial, el que ve per l'altra banda. Llavors, li ve un 1 del gradient, d'inici de començar a calcular gradient, que és aquesta inicialització que us deia, t'he marcat d'aquesta forma, començo posant tot d'uns, i com que aquí s'ha apuntat com està fet aquesta multiplicació, pel backward i tal, doncs sap que després aquí el que li ha de passar cap a X és un 2. I aquest 2 és el que hi ha aquí guardat. I per aquesta forma pots calcular, en aquest cas, el gradient de la derivada de Z respecte a X, en aquesta multiplicació, és 2. I això és com funciona internament aquesta operació backward. Si aquí només hi ha un grau de computació superfàcil, només hi ha una funció, una operació aquí, i de fet només hi ha dos tensors. Però si hi hagués moltes més operacions i capes, tot el que vulguis, de fet el que aniria fent és això. És sempre anar guardant-se quina és l'operació resultant del tensor, per saber la seva derivada parcial, o sigui, calcular la derivada parcial, pugui calcular-lo i pugui anar tirant enrere els gradients. Llavors, crec que ara, fet aquesta introducció, això ja és de l'exercici, podem tornar a mirar el codi. Això una mica és el que veurem avui, Tampoc no. Crec que l'altre dia ho vaig fer més gran, que estava al 125, ens va semblar... A veure si així ho veieu prou bé. Espera, hi ha una pregunta que diu... o sigui, hem de fixar nosaltres un canal per la repropagació amb el backward i dir on va a parar. És que no sé si he entès del tot. El missatge que us vull donar és justament que no hem de fixar, no ens hem de preocupar. Justament el missatge és no ens hem de preocupar de totes aquestes coses perquè el PyTorch, si utilitzeu funcions de la llibreria de Parcho, si aquesta multiplicació, que seria una operació extreta de llibreria d'autogradients de PyTorch, no us ha de preocupar de res. Ell ja calcularà quan feu backward, ell ja sabrà quines operacions ha de fer, quins gradients ha de passar i ja està. Justament el missatge és el contrari, no us ha de preocupar de... Aquest dibuix que hi ha aquí no l'heu de fer. Vosaltres poseu multiplicació, si vosaltres declareu tensors, poseu multiplicacions i ell internament, us estic explicant el que fa, però perquè entengueu per darrere què està fent. Però no us heu de preocupar de tot això. I ja està, aquest és el missatge, justament. Tornem al codi, doncs. Molt bé, aquesta primera explicació ja us l'he fet jo, crec. Crec que d'una forma més clara, com està aquí. I llavors anem ja a crear un tensor. Llavors, aquí hi ha una funció, que torno a importar el torch, que jo crec que ja l'havia importat, crec que no cal, aquest d'aquí, però és igual. Tampoc no farà cap mal importar-lo més d'una vegada. Aquí el que fas, defineix una funció que es diu describeTensor, que serveix per després, per imprimir aquesta informació que us estava jo mostrant. Tota la informació que us he mostrat jo aquí a la presentació, doncs el que està fent, fixeu-vos que tu li passes un tensor, si té un nom al tensor li passem, i quan cridem a la funció describeTensor, el que farà és que ens dirà, ens farà com un dibuixet, on imprimirà el nom que li hem passat,
quines dades hi ha a dins, si l'atribut de requires grad, el valor del gradient, si l'ha calculat, la funció amb la qual calcules el gradient i si és un node fulla. O sigui, això és una funció que el que fa és mostrar la informació que us he posat en aquestes, en totes aquestes gràfiques. L'executem i anem a crear el nostre primer tensor. Bé, dos, de fet, no? Calculem el tensor X i el tensor Y. Però penseu, és un tensor del tipus Torch. A continuació, el que faré és executar aquesta funció DescribeTensor per veure realment quins atributs té. Llavors, anem a mirar-ho. Executo. Aquí no hem fet cap operació amb els tensors encara. I ens diu, doncs, que com que l'hem inicialitzat amb un 1 a l'X, ens diu, doncs, la dada que tens és un 1. En el cas de l'Y, la que tens és un 2. És que no hem tocat res encara, vull dir, són tensors que no estan connectats amb res, per tant, és del tipus fulla. No li hem dit que volem gradients encara, ni res. Seria un tensor tal com quan l'inicialitzes, quins atributs i paràmetres tenen aquests. Ara anem a fer aquesta multiplicació de Z, o sigui, de crear el tensor Z, però definit com el producte dels tensors X, Y, i després visualitzarem el contingut de Z. Tenim Z, fem el producte de 2 per 1, llavors veiem fa el resultat, el resultat és 2 i la resta d'atributs són iguals que els atributs d'orígens, no ha canviat res. Vale. Ara hem creat el nostre primer graf de computació perquè són tensors i estan connectats entre ells. Però en aquest punt no hem demanat en cap moment que volguéssim calcular gradients. Llavors, en aquest context, anem a demanar-li que calculi els gradients. Vale? Anem a veure què passa. Apreto aquí. I pam, es posa color vermell, per tant, aquí tenim un problema. I tenim aquí un error, no sé què. Bàsicament ens diu que no, això no es pot fer. Però, a més, us dono l'error, diu, l'element 0 del tensor no requereix gradients i, per tant, no té ni la funció amb la qual jo sàpiga calcular el gradient. Per tant, no sap calcular els gradients perquè en cap moment li hem dit que es prepari, no? Que agafi la informació necessària per poder calcular gradients. Per tant, és normal que doni aquest error en aquest punt, perquè són tensors que no estan preparats per poder guardar els gradients. Anem a arreglar-ho, doncs. No? Aquí diu el text, diu, no hi ha problema, no hem demanat el lloc que calculés gradients, per tant, és fàcil que no, és normal que no funcioni. Doncs ara obliguem-lo a que calculis gradients. Anem a X, torno a definir X, però ara li poso aquest flag. Ara, quan crido X, en lloc de posar U0 i ja està, com abans, el que he posat aquí, faig X, torsensor 1.0 i ja està. Ara no. Ara li demano que calculis gradients i torno a definir-me la Z com a producte de X per I. Val, quan cliqui el DescribeTensor. Què creieu que haurà canviat ara en DescribeTensor? O si creieu que ha canviat alguna cosa? Què creieu que canviarà ara amb tot el que estem dient? Podeu escriure al xat, sisplau, la resposta? Què creieu que canviarà en el tensor, en cridi TensorZ? Ara que he demanat, que he fixat que en X, l'obligo a calcular gradient. Espero les vostres respostes. Vale. Les propostes és que el requires grad i el grad function haurien de canviar. Anem a mirar. Agotem. I, efectivament, resposta supercorrecta. El requires grad ara és true, abans era false, i el grad function
ara hi ha una funció definida, que és aquesta funció del backward de multiplicació, que abans no la teníem. Per tant, bé, tot sota control, de moment. Vale, això ja ho hem, comentat. I ara podem intentar cridar la, Z, a veure què, passa. Anem ara a la Z i podem intentar fer el, backward. Intentem fer el backward. I ara fixeu-vos que ara en X ja ha trobat aquest... O sigui, ha calculat un gradient, Y no, perquè no l'havia de calcular. I el, Z és el, igual que tenim d'inici. El, que acabem de fer és justament, aquest gradient 2 que hi ha aquí, és justament el que havíem vist en aquest esquema. És exactament l'esquema s'ha tret d'aquest exemple. I ara que tenim aquest gradient 2, és el resultat de fer el backward, tal com hem comentat abans. Per tant, ara sí que hem pogut calcular el backward. Insisteixo que, fixeu-vos que de forma explícita no li he posat en cap moment que el, gradient que vingués, que venia per darrere o que s'havia com de suposar fos 1, ell ja ho fa per defecte si són escalars. Si estem treballant escalars, i ja li posa un 1 per defecte i, tira milles. Per tant, anem bé. Seguim. Això ja ho hem comentat. Molt bé. Llavors, el primer exercici, de fet, crec que ja l'hem respost abans, que és d'on surt aquest 2 del gradient de l'X, que ja hem dit que venia de fer el... Era la, quan fem la retropropagació amb l'operació multiplicació. És el, la resposta que hem, fet abans. ¿Vale? Després, el qüestionari us el passaré després en línia, però preneu nota d'això. Anem pel proper pas. Retropropagació amb dimensió n. O sigui, què passa ara si en lloc de treballar amb escalars, és a dir, amb, xifres 1 per 2, no? Ara treballar amb vectors, que siguin, no sé, dimensió la que sigui. Crec que treballar amb dimensió 3. ¿Vale? Aquí caldrà fer una petita adaptació, i és que, com us deia, ell per defecte, si no li posa res, quan fas el backward, li posa un tensor que és un escalar 1.0. I per això abans no hem fet z.backward i, ha funcionat. Però si estem treballant amb vectors de dimensions més grans, caldrà, caldrà passar-li els gradients de dimensió adequada. És a dir, si anem amb una dimensió n, hem de passar un vector de dimensió n tot ple d'uns. Anem a veure el, cas. I us ensenyo la, gràfica del que estem intentant fer. Aquí. Si ara, la situació la canviem i ara quan estem multiplicant x per y, ja no és un escalar, no és un 1 per 3, sinó que és un vector de dimensió 3 tot ple d'uns per la x, un vector de dimensió 3 tot plets de tresos per al vector y, i ara quan fem el, producte element a element, vale? Cap problema. I ara, quan fem el, backward, aquesta inicialització no li podem posar un 1 escalar aquí per, començar el gradient perquè no lligarà les dimensions. O sigui, si li passés un 1 aquí, això no, li quadraria l'1 que hi ve per aquí amb els, amb els vectors dimensió 3 que té aquí. Per tant, se li ha de fer de forma explícita que vols fer la retropropagació amb un vector, començant amb un vector, en aquest cas, tot ple de dimensió 3, de mateixa dimensió que les dades, tot ple d'uns. O sigui, posem uns i ja està. Vale. Com es fa això? Com us deia, agafem per crear un vector tot ple d'un, això vam fer-ho l'altre dia, utilitzem el mètode once, de la x i diem fes un vector tot ple d'uns de dimensió 3. I a més, com que volem calcular el gradient, li posem el flag de requires grad a true.
Pel vector Y, fem el vector d'uns i el multipliquem per 3. Perquè així ens queda el vector Y tot ple de 3-os. Fem el producte, mirarem què hi ha en els tensors i ara aquí la diferència està aquí. Fixeu-vos-hi, aquí que posa backward with the explicit gradient. Ara no fem Z amb un backward i està com abans, sinó que ara de forma explícita li posem un vector d'uns a dimensió 3. Si fixeu-vos que abans hem fet Z amb un backward i ja està. Aquí no li hem passat cap argument. Ara sí que li passem un vector d'uns. I fixeu-vos que quan fem les impressions tindrem la impressió abans de fer el backprop i després de fer-lo. El describe tensor de la X és primer abans i després. Sí? Anem a provar. Ara fixeu-vos que el vector ja no és un escalar, ara és un vector de dimensió 3. No canvia res més. Totes les zetes. I ara, en aquest punt, fem el backward. Quin és el resultat? Doncs que, com abans, tenim ara, en aquest cas, el gradient. Ara és un vector de dimensió 3. Ara hem fet, si aquestes interrogants aquí, el gradient d'1, que ve per aquí, es multiplica per aquests 3, igual que en el cas abans escalar, i és el valor que va aquí. D'acord? És el que teniu, aquests 3 3-os. És com abans tenim un 2, ara tenim un valor 3, perquè de fet és el vector que us entra per la Y. Vale, tenim un dubte que diu, per què la primera llamada tiene if true y luego false? Pues no ho sé, anem a mirar. Diu, per què la primera llamada Z? No, fue hace rato. La primera vez que ejecutamos, que calculaste Z, sale como if true. Vale. No, la anterior. Justo. Si voleu, si veu que no us veig, podeu obrir el micròfon i... No, bueno, però com era una curiositat més que altra cosa, no crec que dependa... Aquest, no? Aquí? Sí, d'entrada no et sé respondre, eh? Ara, i ara si pensant-ho sobre alguna idea. Però aquí... Però aquí no hi ha gradients, no? Sí, jo crec que la diferència està que en aquest punt... Si en aquest punt anem a dir la Z... Sí, crec que el tema dels leaf o no leaf és quan va procar, quan va propagar. Quan dius... Vale, ja, suposo que és quan algú et diu, quan tu t'arriba un gradient i has de saber si això ho has de passar enrere o no, deu mirar aquest flag. I si està true, diu, doncs ja està, no cal que vagi més enrere. En aquest punt de la pràctica no està en va propagant gradients. Per tant, és normal que vagi true. O sigui, l'X i el Z mai tiren gradients enrere perquè realment són els terminals del graf de computació. El Z, en aquest punt, si després del Z li haguéssim posat, o sigui, després del Z haguéssim posat una altra operació que afectés a Z i que llavors li donéssim gradients, o a Z li donéssim gradients, com que els d'abans no demanen gradients, podríem dir que la Z és el leaf. No hi ha res darrere de Z que necessiti gradients. Vale? Si tu penses quan fas el backprop, si tu vas enrere, és que és molt raro, però molt enrere, potser en algun moment ja no vols gradients, doncs la forma de dir l'algoritme, no cal que vagis més enrere, és mirant aquest flag. Entenc que quan aquest flag s'ha posat a false, en el moment que hem activat el request grad de la X. No? Suposo que ha passat això.
Crec que el motiu és aquest. Però estic aplicant sentit comú, eh? No, no ho havia plantejat mai. Si voleu buscar-ho. Sí? Molt bé. Gràcies pel dubte i, de nou, atureu-me si... perquè em sap greu que us respongui tan tard. Però em costa estar mirant les dues pantalles alhora. On estem? Aquí. Llavors, havíem fet el backward amb els vectors de dimensió 3 i jo crec que ja l'havíem acabat, no? No tenia massa... O sigui, què és important aquí saber? Doncs que si heu de fer retropropagacions mitjançant en gradients que no és un escalar 1, doncs se li ha de posar realment el vector, la dimensió que toqui, perquè lligui les dimensions. Per exemple, veus aquí, si no li poseu res, bueno, si ho descomenteu i no li poseu res, doncs donarà un error. Podem intentar-ho. Serà un error. De que no lligarà les... Veus? Perquè en mi implicit credit, only for scale out, potser. És a dir, els gradients només es poden crear de forma implícita, vol dir sense indicar-li res més la dimensió, quan estàs treballant amb escalars, no amb vectors. Si ho netejo. Molt bé. Llavors, quan fa la passada endavant, la forward, de fet, tal com funciona el PyTorch, el que fa és, després de fer aquesta passada endavant, ho esborra tot, no? Vull dir, quan fas el... Perdó, jo crec que això està malament. Quan forward condition... Jo crec que això hauria de ser backward. Backward computation. Doncs, si una vegada heu fet un backward, ara. Si només es pot fer una... Anem a dir. Si no feu res, només es pot fer una vegada. Vale? Backward. Si... Espera, us estic modificant el vostre to-do per si després el torneu a editar. Anem a comprovar-ho ara. Bàsicament, veureu que hi ha un petit exercici que permet comprovar que això, que només pot fer backward una vegada. Després de fer un backward, si no feu res més, s'elimina. ¿Vale? Fixeu-vos-hi, aquí què diu? Exercici 2. El següent codi petarà. ¿Vale? El graf de computació desapareix després de fer el backward. Anem a provar-ho. Primer de tot, abans de seguir llegint. Aquí què he fet? Espera, aquí hi ha alguna cosa que no està bé. Això s'havia d'omplir. Vale. Bueno, us hauria d'haver preguntat. Què li poso aquí? Sí, aquí el que vull fer és... Vull fer backward dues vegades. Què haig de canviar-li aquí? Aquest to-do, què li poso en lloc de to-do? Per fer el backward dues vegades. Vale, tal com poseu, doncs, el mateix que abans, eh? És una pregunta perquè a veure si esteu desperts. Llavors, igualment petarà, eh? Però no perquè no conegui el to-do. Llavors, es peta en el segon backward, dono l'error, i diu... intentar fer un backward a través de graf una segona vegada no es pot fer, perquè tota la memòria que s'havia guardat abans per poder fer el backward s'ha alliberat. Llavors ja no es pot tornar a fer la passada backward una altra vegada. Llavors diu, utilitzeu amb el flag retain graph quan crideu el backward per la primera vegada i d'aquesta forma ell no alliberarà la memòria. O sigui, farà el backward, però es guardarà tots els passos intermitjos, els gradients i la funció aquesta la funció de la derivada. Vale? Doncs anem a fer això. El que farem ara és quan cridem el backward. Estic mirant exactament com es fa, però aquí. Quan feu el backward, com diu aquí, el que he de fer és aquí. Escrivim retain graph igual a
Ara, la primera vegada diré, vale, fes el power, però no alliberes els recursos. Llavors, pregunta per vosaltres abans d'executar-ho. Si el que farem serà el power dues vegades aquí. No? Farem un power i després... Això és l'exercici 3, no? Aquí puc fer el 3. Encara estem al 2. Vale. Sí, ara una mica farem això. Farem un... Ui. Farem un backward i una backward. Farem dos. Llavors, si en fem dos, quin serà el gradient acumulat? Per gradients acumular, vale? En X que trobarem. Quin creieu que és el gradient acumulat quan fem backward dues vegades? Podeu respondre al xat? Sí, què tindrem en aquest vector de gradients acumulats? Aquest, 3, què tindrem? Molt bé, en Xavier proposa, en Carles proposa, creu que seran 6, si no, anem a provar-ho. Executem. No hi ha codi per mostrar, no? No hi ha rotllo. Escriu el codi. Describe tensor. Això funcionarà, si per no executar-ho, que sí, no? Vale, ja ho tenim, sí senyors. Correcte, val? Com que s'acumulen els gradients, doncs ara el valor serà 6. Sí? Molt bé, doncs ja tenim bastanta feina feta. Anem ara a entrenar una xarxa neuronal, entrenar un perceptor multicapa. Però i ho farem com bastant a mà, vale? Ja veureu que anem com bastant a poquet a poquet. Per tant, estiguem ja preparats per entrenar la primera xarxa neuronal. Serà una xarxa petitona, vale? Per això us deia que potser avui no cal la GPU. I veurem, i farem la retropropagació i espero que així potser resolem el dubte que hi havia un de vosaltres que abans em preguntava que no ho visualitzava i a veure si potser implementant-ho ho visualitzem millor. Llavors, a les xarxes... El PyTorch té una llibre que es diu NN de Neural Networks, que ens la importem com a NN. De forma que sempre fem NN, serà com si féssim torch.nn. O sigui, ens estaríem haver d'escriure torch.nn. I simplement les xarxes de la següent forma. Fixeu-vos-hi. Això ho fareu moltes vegades al curs. Per entrar a una xarxa, li direm MyNet. És d'aquest tipus, del... mòdul del tipus NN, hi ha una declaració init, un mètode init i un mètode forward. En el mètode init es comença a inicialitzar la superclasse i ara definim les capes. En concret, què estem definint? Estem definint el següent. Estem definint una xarxa d'aquest estil. Estem definint una xarxa que té una entrada de dimensió 3, això seria la X, una capa oculta de 20 neurones, tot plenament connectat, i una sortida que també té dimensió 3, la Y. Anem a mirar el codi. Això, vale? Fixeu-vos-hi. Diu, primera capa, FC, vol dir fully connected, és una capa lineal, entrada 3, sortida 20. El que teniu aquí, a continuació, és una capa d'activacions, les activacions de la capa 1, que és del tipus tangent hiperbòlic. Pregunta per vosaltres. Recordeu a quin marge de valors es mou el tangent hiperbòlic? La sortida? Si vol, el xat. Tangent hiperbòlic, entre quin marge de valors es mou? No? De menys 1 i 1. Perfecte. Correcte, sí senyor. Bé, total, és una capa oculta, no ho veurem mai, però és igual, està bé. I per altra banda, hi ha una altra capa connectada, una lineal,
De 20 a 30. En aquesta no hi ha funció d'activació, ¿vale? A la sortida. Llavors, aquí defineixes les capes. Dius de quin tipus és, les dimensions, una mica la memòria que necessites. I després hi ha un mètode forward, això sempre és així, eh? En la qual li dius exactament quina operació he de fer. I dius, si tinc les meves dades X que entren al sistema, quines operacions hem de fer? Doncs el que farem és, aquí està, potser està com tot molt junt, això, si voleu podeu separar-ho, eh? Però bàsicament és agafa la X i ho passa per la primera capa FreeConnected to, que és aquesta part lineal. La sortida, que això està tot en una sola línia, o sigui, aquesta part podeu pensar és com fer el WX, no? El FCU és com la part lineal, el WX més B, fer la part lineal de la capa, i la sortida es passa per self.act1, que fa referència a la tangent hiperbòlica. I això de la sortida és el que diem la H1. Ho puc posar aquí, perquè quedi clar. Això seria la H1. Llavors, pregunta per vosaltres. Quants paràmetres hi ha a la capa Fully Connected 1? Quants paràmetres ha de prendre en aquesta capa? Amb 80 és 3 per 20, més 20. Sí, no? Has dit més 20, 80. Perfecte. Sí? Aquests són els paràmetres que estimarem en aquesta capa i després n'hi ha una altra que també té el mateix número de paràmetres. Per tant, seran 60-60, 120 paràmetres que hem d'estimar en total. I ja està. A la segona capa també es defineix, bueno, igual, aquí no hi ha activació, per tant, passo la capa 1, la sortida de la capa oculta 1, la passo per la FreeConnected 2, dono una sortida i retorno a la Y. Llavors, és bonic del PyTorch que té aquest mètode que es diu print, que ens permet veure visualment molt ràpid què hi ha. Fem el print aquí, veus? Fas print d'una cap d'una xarxa de neuronals i et diu, fa un resum de com són les capes i de com estan muntades. Això és bastant pràctic. Només fer print net i ja et diu què tens de dins. I també podem cridar a la funció que ens havíem definit abans per escriure tensors, per veure els tensors que hi ha justament a dins d'aquesta xarxa. Que és aquí podem mirar els pesos, net, fully connected 1, els pesos. Doncs podem clicar i ens diu, mira, doncs les dades que hi ha aquí són aquestes, tots els pesos, i veig que per defecte ja s'ha posat a 1, perquè és una xarxa neuronal i jo crec que per defecte ja està activat el request grad, tot i que encara no n'hem calculat cap. Pregunta, aquests valors que veieu aquí, que són els pesos, per tant aquí n'hi deu 60, de pesos, per què hi ha aquests valors? D'on han sortit aquests valors? O potser la pregunta és... Vale, sí. La resposta ja ho he escrit al xat. Són dades aleatòries. Vull dir, el sistema, per començar, fa una inicialització aleatòria, però és aquí des d'on partim, eh? Partim doncs, de tots aquests valors aleatoris, bueno, molts més, perquè també hi ha els biaixos i també hi ha els pesos de l'altra capa. I tot això que haurem de fer convergir fins que faci alguna cosa útil, que ara us explicaré què és la cosa útil que volem que faci. Com us deia abans, per defecte, la primera capa està marcada perquè necessita el gradient, aquest true. I ja està, no? Perquè, de fet, és quan fas backpropagation, estem parlant d'aquesta capa. Està aquí. És l'última fins on hauran de passar els gradients, quan anem cap avall. No, ja no cal ni que ho marquem. Què més? Podem mirar tots els paràmetres, si voleu, que hi ha d'aquesta, fas net.paràmetres i aquí tindrà tots els paràmetres, els peus i els biaixos. Aquí et dona, fixeu-vos-hi, hi ha la capa lineal,
primera i 100 B, sí, no? I els biaixos. I llavors la capa de sortida, 20 per 3, però aquí la sortida és de 3, de fet aquí és, no és de 80, potser he dit 80 abans, eh? I m'he equivocat si ho he dit. Com que la capa de sortida és 20 per 3, si és 20 per 3, més 3, que és el número de neurones de sortida. Vale, preguntes. Si sapiguéssim més o menys per on caurien els teus resultats, podríem inserir-los manualment? Sí, podries, però no ho sabràs. Si manualment no se sap res. Sí que hi ha tota gent, hi ha opcions per inicialitzar aquests pesos d'una forma que teòricament han d'ajudar a entrenar més ràpid i millor. Però són inicialitzacions estadístiques, vull dir, tenen un punt d'aleatorietat. Però sí que existeix. O sigui, existeixen inicialitzacions que estadísticament et poden ajudar a entrenar millor i més ràpid. Vale. Llavors, quan fem xarxes neuronals, necessitarem una funció que compari la sortida de la nostra xarxa amb el que volem que faci. Ja us vaig parlar del mean square error, de l'error quadràtic mitjà, i el PyTorch també el té implementat, i això, senzillament, utilitzarem sempre el loss /FN, vol dir loss function, i per si un dia voleu canviar, doncs serà molt fàcil, només haureu de venir aquí a canviar-ho. Però quan veieu loss FN vol dir la funció de pèrdues. Molt bé. Llavors, començarem a entrenar la vostra primera xarxa neuronal avui, vale? I farem aquests passos. Primer de tot, el que farem és agafem fer una passada endavant, posem unes dades X i la fem la passada endavant fins a la sortida. Llavors, calcularem l'error respecte al que hauria de passar respecte a l'etiqueta Y amb la funció de pèrdues, que en aquest cas utilitzarem l'error quadràtic mitjà. Quan tinguem l'error calculat, o sigui, aquest error serà com... Ja no posarem un vector tot ple d'uns, ara posarem l'error, perquè és el que volem, és el sobre el qual volem calcular els gradients. Calcularem els gradients a través de la xarxa i una vegada hàgim calculat els gradients sobre tota la xarxa, que estaran guardats en aquests tensors, farem una... Veureu que hi ha una operació que el que fa és actualitzar els paràmetres de la xarxa utilitzant... Crec que avui utilitzarem l'algoritme del gradient descendent. Veureu que és una crida i ja està. Utilitzant un optimitzador. Us he dit, és que hi ha diferents formes de... Una vegada tens els gradients, hi ha diferents variants de què fem aquests gradients a l'hora de canviar els pesos. Molt bé. Llavors, crec que ara és un bon moment perquè fem un descans, però també us deixo una estona perquè jugueu. Val? Llavors, fem un descans, seguim a les 7:10, però us diria, feu 10 minuts de descans i comenceu a jugar vosaltres a veure aquí, a veure si aconseguiu resoldre el que heu de fer. Vale? Aquí ja tenim un tros del codi i exploreu una miqueta, aquí us dona pistes de nou de mirar, les coses que heu de fer i després ho comentem. I intenteu veure si aconseguiu entrar a la xarxa. D'acord? Vinga, seguim a les 7:10. Fins ara. Molt bé. Som-hi, doncs. Anem a veure si podem entrenar aquesta xarxa. Llavors, abans d'entrenar la xarxa, crec que és important i interessant que entengueu què estem intentant fer. Aquí hi ha una frase que ho explica molt ràpid i potser no queda clar. O sigui, el que estem intentant fer és entrenar una xarxa que el que faci és agafar soroll uniforme i que qualsevol soroll que li posis la sortida sigui zero. Val? La tasca és bastant fàcil, però aquí el repte està que comença amb uns pesos, uns paràmetres aleatoris. Llavors, s'ha d'aprendre que tots aquests paràmetres al final matin tot i ho portin a zero. A més, penseu que hi ha una tangent hiperbòlica per allà dins i després una capa lineal. Vull dir, passar-ho a zero és justament col·locar-ho just al mig de la tangent hiperbòlica, no és immediat, però s'ha d'aconseguir que tot el soroll que us hi ha acabi allà al mig. A nivell gràfic, estem atacant aquest tipus de xarxa. Vale? Entra soroll gaussià, una capa
si cadascuna de les mostres d'entrada té dimensió 3, una capa oculta de 20 neurones, una capa sortida de 3, volem que aquesta capa de sortida sigui de dimensió 3 a nivell de les dades. Vale? I ja sé que hi ha un 10, però ara atacarem el 10 aquest. Vull explicar alguna coseta més per entendre aquest 10 que hi ha en el dibuix. Anem a mirar a seguir el text, però ja aviat us explico de què va aquest 10. Llavors, què és el que farem? El que farem és anar... generem una gràfica que vagi dibuixant el valor de les pèrdues. Recordeu que el valor de les pèrdues està definit, està relacionat amb el tipus de funció, que és aquest, error mitjà quadràtic, error quadràtic mitjà, i que necessitareu alguna eina més que gairebé no n'hem parlat, no n'hem parlat en el curs, per tant, era la tasca que us havia posat era difícil, que és el... aquí que posa... Primer us hauré de posar en un lloc, bueno, ja us ho dono fet, de fet, veig, aquest optimizer zero grad. Què vol dir això? O sigui, aquesta pregunta l'hauria d'eliminar perquè ja us l'he posat aquí, perquè si no els estudiants abans sempre us perdíeu. I és que si aquí hi ha la funció d'entrenament, i el que farà aquesta funció d'entrenament és anar executant aquest bucle. Aquí hi ha un bucle for on hi ha un cert nombre d'iteracions que van des de 1 fins al nombre d'iteracions més 1. El nombre d'iteracions és un paràmetre que es passa en aquesta funció. Se li passarà una xarxa, la funció de pèrdues i un optimitzador. L'optimitzador el que fa és que una vegada té els gradients calculats de la funció de pèrdues respecte a cadascun dels paràmetres que hi ha dins de la xarxa, el que fa és actualitzar els paràmetres de la xarxa. Llavors, la forma que tindrem d'entrenar-ho és la següent... Això ho explica després. Per tant... Vale, a més, aquí m'he equivocat. Us he posat 10 i no és 10, és 5. Bueno, això és un 5. Què farem? Si no farem de posar una mostra d'entrada, calcular l'error, calcular gradient i tots els paràmetres. No farem això. El que farem serà, li posarem 5 mostres, val? Entrada, per tant, 5 mostres de soroll a l'entrada de la xarxa. Per cadascuna d'aquestes 5 mostres, voldrem que la xarxa tregui zeros, això és el que voldríem que passés, i calcularem la ròmia. Aquest dibuix crec que el canviaré una miqueta, el faré una mica millor. Voldríem que fos tot zeros, però això no serà de tot zero. Veureu que no serà... no, tot zero. El que voldríem és que ho fos, val? Però anem a suposar que treure una cosa com... si, no sé, si això és com mig-mig, no? Com una cosa com així, com grisosa. Tindrà tendència a fer una cosa d'aquest estil. Això que compararem amb l'error mitjà, amb la funció de pèrdues, ho poso aquí, això cap aquí, i... però no calcularem mostra per mostra, sinó sumarem gradients cada 5 mostres. I les projeccions que farem dels pesos seran els gradients no d'una mostra només, no dels errors d'una mostra, sinó de l'acumulació dels gradients de 5 mostres. El fet de treballar en gradients acumulats d'un cert nombre de mostres, no d'una, això s'ha vist que funciona, sí, funciona millor que fer un mostra a mostra, i també és més realista que fer com valors com gegants, no? De vegades, aquí estem fent soroll, per tant, podem tenir infinit soroll, no? Però si tenim una base de dades, quan s'entrenen aquestes xarxes, no li poses tota la base de dades, sinó que el que fas és li poses un trosset, un lot. Això en anglès es diuen batches, que seria un lot de dades, un trosset de dades. Però vull posar un color diferent, verd, per la xarxa, i així queda de color gris les entrades i les sortides. Va, llavors, què farem? Entrem 5 mostres per la xarxa, un lot de 5 mostres, paquet de 5 mostres,
Això et donarà les 5 prediccions que siguin. Compararem aquestes 5 prediccions amb 5 zeros, perquè això és com molt fàcil de fer, no? Perquè podríem que tot fos 0, perquè estic fent com una... Va pensar que això fa 5 per 3, vale? Cadascun d'aquests quadrats aquí dalt. Això sempre fa 3 en horitzontal. Eh? I amb això calcularem l'error. Això estava aquí baix, eh? Va generar aquest tensor de 5 per 3. Tot això per què us ho dic? Perquè... aquí. En cadascuna d'aquestes... Vale, sí, aquí no. Aquí el que fareu és quan... Ja sabia jo que era 10. És 10. No és 5. Perdó. Sí, a cadascuna d'aquestes iteracions li posarem 10 mostres d'aquestes. Continuarem, calcularem els gradients, actualitzarem els pesos i després anem a dir, ens oblidarem dels gradients que hem calculat per aquestes mostres. Això és el que està fent aquesta part d'aquí. Reset the gradients, computing previous iterations, vol dir, bueno, tots els gradients que hagis calculat en iteracions anteriors, te n'oblides. Això és el que diu. Val? I com que l'optimitzador és el que controla com s'actualitzen els paràmetres, això li diem a l'optimitzador, que és una funció que el que fa és, si jo tinc els gradients i els pesos, actualitzo els pesos. És la seva feina. Llavors, aquí li falta una part de codi, no? Que una mica, que aquí us he donat una pista abans de com resoldria. El que necessitem és generar un conjunt de mostres d'aquestes aleatòries que tinguin mida 10 per 3. O sigui, un tensor de mostres de 3 de 10 per 3. Llavors, pregunta per vosaltres, com ho fem això? Com podem fer un tensor de mostres d'una distribució aleatòria uniforme i posar-la aquí en X? Com fem tensors? Perfecte. No? Veig que recordeu de l'altre dia que vam estar pensant en tensors. Crec que l'uniforme és rand sense res més. No? Crec que el rand N vol dir rand normal, gaussiana. Sí. L'uniforme és rand sense res més. Així. D'acord? Si poseu rand N és la gaussiana i si escriu random, no hi ha res que no sé què fa. Però podeu mirar a la documentació. De fet, us dono aquí l'enllaç, vull dir, tampoc no teniu molta pèrdua del que heu de fer. Llavors, què estem fent aquí? Agafem aquestes dades, les passem per la xarxa i calculem la funció de pèrdues, que la tenim executada aquí. És que abans algú ha dit, no sé la funció de pèrdues, l'havíeu d'haver executat aquí, potser no l'havíeu executat, però aquí la definiu, la funció de pèrdues. I ja està. Jo, doncs, calculo la funció de pèrdues, que és l'error mitjà, l'error quadràtic mitjà, entre la sortida de la xarxa i això d'aquí. O sigui, què és? Això d'aquí què és? Aquesta part que he marcat. Què està fent? Aquest tros de codi. Què fa aquest 2.0 i per què estem fent això? És l'objectiu que volem, no? L'objectiu que volem què és? És el que voldríem que tragués la xarxa, en concret. Una imatge sense soroll. No ben bé, no és ben bé una imatge de soroll. O sigui, aquí no hi ha imatges, eh? El que volem que tregui és això. És un tensor tot ple de zeros. És el que voldríem. Aquí és. I això d'aquí fa 3. El que està fent és generar un tensor tot ple de zeros. Si està fent un tensor doble de zeros i el i barra baixa shape, el que està dient és fes-ho de la mateixa mida que el que emetria la xarxa. Fixeu-vos, a més, que aquí està fent l'in-place, aquest indicador que vam veure l'altre dia, que el que fa és com sobreescriure la memòria. O sigui, així evita, si sempre agafa una memòria per Y, llavors va sobreescrivint aquí.
Recordeu això també, que és una forma de ser més eficient. Val. Llavors, tenim la LOS. Hem calculat la funció de LOS, que és com el... Si això és, com, és una funció, és com un node més del graf. Podeu pensar que és un tensor, no? I ara què fem? Ara és, quan, no? Ara, ara és com, com si ja tinguéssim l'últim tensor de tot plegat. No? La sortida de tot és vale, la LOS, d'acord. Què hem de fer ara per calcular la, els gradients de tota la xarxa? LOS punt backward, exacte. És com, com abans que hem fet el, amb un tensor hem fet punt backward, doncs aquí és el mateix. Punt backward. I això que farà és calcular els gradients cap enrere. Com que aquesta Y està connectada per aquí amb la xarxa, els gradients es retropropagaran pel graf de computació. I tindrem tots els nodes del nostre graf de computació amb els seus gradients ja preparats per fer què? Per fer el següent pas, que és el punt 4, que és que vagi l'optimitzador, agafi aquests gradients i faci el que es diu un step, learning step. Vol dir actualitzar els paràmetres. Aquí, quan fa optimize step, el que està fent és aquest pas d'aquí. Estem fent aquesta part d'aquí. Està agafant els paràmetres que teníem i els està actualitzant. En concret, la forma que té d'actualitzar-los, aquest optimitzador, que això està després en el codi, però veus, aquest optimitzador, n'hi ha diferents, per això us deia, però aquest optimitzador està instanciat aquí, es diu optimitzador del tipus SGD. SGD, posa, està escrit dalt, posa, és el gradient per descendent estocàstic. Recordeu que aquí l'altre dia us vaig explicar el teorema del gradient descendent, que vol dir vaig en contra de la derivada. I quan diu estocàstic, vol dir que si tenim moltes dades d'entrenament, anem a dir, si anem fent passets petitons, que és el que, és el que fem aquí, de fet. No és que... És un exemple una mica estrany perquè n'hi ha un dataset, perquè les dades d'entrenament d'entrada són soroll. Normalment això no passarà, les dades d'entrada no seran soroll, seran dades que llegirem. Llavors, el que farem és, no calcularem els gradients per tota la base de dades i actualitzarem, sinó que posarem unes quantes dades, calcularem el seu error, retropropagarem els errors i amb els gradients actualitzarem els paràmetres de la xarxa. Tots els paràmetres de la xarxa, tots els paràmetres que abans hem dit que tenia la xarxa. Va, torno enrere, que és on estava. Bueno, de fet, aquí, no? Aquí, en aquest punt, és quan s'actualitzen els paràmetres de la xarxa i, a més, aquí el que està fent és agafar el valor de la funció de pèrdues que tens aquí i se'l guarda en un llistat de funcions de pèrdues, que és el que després, bàsicament, això s'ho guarda per pintar després una gràfica. I aquest if el que diu és que si el número d'iteracions és un múltiple de 50, si el residu, quan divideix per 50 és 0, vol dir que és un múltiple de 50, escriu un missatge en pantalla dient doncs ara tenim no sé quina funció de pèrdues, que ara ho executarem. Val? Tot això és el bucle que corre tantes iteracions, com li diem. Llavors, si sortim del bucle, si això, tot això era per definir la funció train, tot això que hem fet d'ara, si de fet, potser hauria, per entendre el codi, potser hauríem hagut de començar per aquí, que és agafo la meva xarxa, l'instanciu, defineixo el meu optimitzador, aquest LR, algú sap què és aquest LR? Us en recordeu què és? També vam veure l'última classe, crec, LR. Learning rate, perfecte. És, si recordeu els apunts, ai, és aquest. És aquest, està alfa que hi ha aquí, aquest learning rate. Que us vaig dir, és un hiperparàmetre, és un valor que hem de fixar i que està dient, o sigui, que té un efecte de com de gran és l'actualització. Una taxa d'aprenentatge ràpida fa que les passes siguin molt més grans, però recordeu que si és molt gran pots trobar-te que et perdis el mínim local, no? Comencis a rebotar de banda a banda de la pantalla, de la corba d'un mínim local, vaja. Per tant, agafes la xarxa, defineixes l'optimitzador. Aquí fixeu-vos, és important també que quan defineixes l'optimitzador d'aquest tipus li passa els paràmetres de la xarxa, perquè l'optimitzador
ha de tenir accés en el tensor on hi ha els paràmetres de la xarxa. Llavors, és en aquest punt que una mica connectes, li passa el tensor als paràmetres de la xarxa i després, quan faci el... fas el loss backward, els paràmetres de xarxa, els tensors, carreguen els gradients, per tant, l'optimitzador té accés en aquests tensors i amb els gradients que troba allà i els valors propis de cada paràmetre de xarxa, actualitza el paràmetre de xarxa, el que fa l'optimitzador quan fa l'step. I aquí, finalment, és quan executa el train, que és el, de fet, era el principi de tot, que li passa la xarxa, tot l'optimitzador, la funció de pèrdues que vols i quantes iteracions. I aquí això està posat a 500 iteracions. Sí? Anem a provar, a veure què passa. I ara, quan no recordo, jo, al final no he demanat, no, GPU? No. Bueno, vaig a provar si triga molt o no. Vale, comencem amb un error, anem malament. És un punt, no, això, em sembla? Vale. Vale, fixeu-vos-hi. No, no, aquí no calia GPU, clarament. Cada 50 passos ha posat aquí el valor de funció de pèrdues i veieu que al principi la funció de pèrdues... sí, recordeu que aquí està pintant el valor de pèrdues, no? Va baixant i aquests valors els teniu dibuixats en aquesta gràfica. Sí. A mesura que anava avançant les iteracions, el valor de funció de pèrdues ha baixat. Per tant, bé, vol dir que cada vegada la xarxa ho ha fet millor. Això és el que volem sempre trobar, no? Que la nostra xarxa, a mesura que va entrenant, a mesura que anem actualitzant els paràmetres, la funció de pèrdues sobre la qual avaluem com de bé ho està fent, la va baixant. I aquí diu, val, ara podem comparar la diferència entre una xarxa que està entrenada i una xarxa que no està entrenada. Com ho farem, això? Agafem unes 5 mostres aleatòries i les passem sobre una xarxa no entrenada, que és aquesta instància des de 0 i ja està. I per altra banda, tinc la meva xarxa net, o sigui, aquesta no entren és la nova, eh? La meva xarxa net és la que tinc aquí instanciada, net. Aquesta és la que està entrenada. Anem a veure què passa. Què estem aquí mirant? Estem mirant la mitja dels valors. O sigui, el que pinta aquí és la mitja dels valors de sortida quan li passo aquestes dades d'entrada. O sigui, el que estic fent és agafo 5x3, o sigui, 5 mostres d'aquestes aleatòries i les estic passant per la xarxa no entrenada, en aquest punt, i per la xarxa entrenada. I estic calculant la mitja dels valors que hi ha en aquest tensor de sortida. Què ens surt? Que els valors de la mitja de la xarxa no entrenada són molt més grans que els de la xarxa entrenada. I com que el que volem és que era tenir una xarxa que, bàsicament, les seves sortides fossin sempre zero, doncs es veu que hem guanyat, no? D'una cosa no entrenada, que la seva mitja, tal com està inicialitzada, i posar-li aquest soroll uniforme entre 0 i 1 dona això, a una xarxa entrenada, doncs l'entrenada dona un valor molt més proper a 0. Sí? Per tant, bé, sí, això lliga amb el que hem observat aquí de la funció de pèrdues que havia baixat. Per tant, hem aconseguit entrenar la nostra primera xarxa neuronal. I tots aquests passos el que heu d'aprendre, sobretot per als propers dies, perquè això sempre serà el mateix, aquest bucle sempre serà el mateix. Comencem a entrenar gradients a 0. Això no ho tindreu, això serà diferent. Però agafareu les dades X, les passareu per la xarxa, calculareu la funció de pèrdues, calculeu els gradients i ho dieu a l'optimitzador que s'utilitzi. O sigui, aquest bucle ho heu de tenir com claríssim, es fa milions de vegades. Vale? Tots aquests passos ho farem en el curs moltes vegades. Només cal que en lloc d'intentar predir zeros, farem coses més interessants que predir zeros. Vale. Molt bé. En alguns casos, no voldrem calcular tots els gradients i els passos intermedis
per fer retropropagació. Això és, imaginem-nos que entrenem un model en el qual té interès tenir tots aquests passos intermedis guardats, però després hi ha un moment que dius, bueno, ja el meu model ja està entrenat, ara el que vull realment és processar dades, fer inferència, fer test. Això quan programeu, o sigui, sense haver de tocar res d'arquitectura de la xarxa, el PyTorch us té un entorn que es diu Torch Nograd, o sigui, with Torch Nograd. A partir d'aquí, si tot el que escriguis, ni calcularà, ni guardarà gradients, ni res d'això. Llavors, fixeu-vos, no? Que ara us executo això. Passa, agafa unes dades d'entrada a la xarxa, ho passa per la xarxa, amb l'entorn Torch Nograd, calcula la funció de pèrdues, i si mirem el tensor de pèrdues, fixeu-vos que ara el requires grad és fals, quan abans, quan estàvem entrenant, això sí que està activat. Si no poseu aquest entorn, això estaria activat. Això ho fem perquè quan, si ens podem estalviar, si no hem d'entrenar, és millor no demanar-li que guardi els passos intermedis, perquè així n'hi ha més ràpid. Així podrà fer inferències més ràpides. I ja per acabar, l'última cosa que us volia ensenyar és que de vegades el que voldrem és dir, bueno, tinc una xarxa, tinc moltes capes, i diem, ara només vull entrenar aquestes capes, o ara només aquesta altra. Això el PyTorch també us ho permet fer. Ho farem en algunes pràctiques futures. Llavors, això el que fas és dir que el que fas és talles el graf de computació amb el mètode detach sobre el tensor que vulguis tallar. Si, per exemple, si el que volem és entrenar només l'última capa de sortida. Recordeu que tenim una xarxa que tenia dues capes, la Fully Connected 1 i Fully Connected 2. Imagineu-vos que ara primer entrenem i ara només volem entrenar aquesta part. Aquests peus d'aquí els volem fixar, que no es moguin. Què podem fer? De fet, aquí, en aquest exemple, justament, que comença aleatòriament, i és com si només volguéssim entrenar la segona part. Val? Això no té cap, ara mateix no té una aplicació. Val? És només per ensenyar-vos com es fa. Llavors, què fem? Definim la capa igual que abans. Ups, ara. Però ara, quan fem el forward, diem, no, mira, a partir d'aquí, a partir de la H1, sí, de la Q fins a l'entrada, quan facis el backprop, no backpropaguis gradients. No, deixa-ho estar, no? No backpropaguis res. Llavors, si fem això, i també entrem la xarxa, tot igual, executant això. Podem mirar, què podem mirar aquí? Podem calcular... A part no la tinc tan clara. Vale, podem mirar com són els gradients en els biaixos, només per mirar alguna cosa, de les dues capes entre la xarxa que hem entrenat tota i la que no. Si tenim la mainnet with detach, és la que no hem entrenat tota. La mainnet sense res és la que hem entrenat tot. Llavors, aquí tenim el biaix de la Fully Connected 1 de la non-detach, de la que té tota, i la de la detach. I ara què volem veure? Volem veure... Vale, aquí d'aquí, no? Exacte, que a la que és non-detach, aquí tenim gradients sobre la Fully Connected 1. En canvi, la que és dita, la que hem dit, no, la Fully Connected 1 no li passis gradients, doncs no n'hi ha. Per tant, hem vist que realment ha quedat desconnectat. Si sí que n'hi ha en la Fully Connected 2, que és igual que l'altra, però no en la Fully Connected, no en la xarxa d'itats de la Fully Connected 1.
Llavors, això de vegades és útil quan vols entrar en això. Una part de xarxa, una potser primer una part, després l'altra part. I de vegades també tingueu clar que quan fas detach i detach, l'optimitzador una mica ja ho gestiona. Vull dir, ja sap, quan es troba que té un mòdul detach, doncs que tot això a partir d'aquí no ho ha d'actualitzar. Bàsicament no pot. Ell ho intenta, però no s'actualitza. Vale, fins aquí la pràctica. Si teniu algun dubte, i ja passaríem a que us posi el qüestionari. Teniu algun dubte concret? No, ara us poso el qüestionari, que el trobareu en el Classroom, si voleu anar-vos. Encara no l'he penjat, però li falta poc. Laptops. Automatic differential with PyTorch. Vale, és un qüestionari que, com l'altre dia, senzillament, si heu anat seguint la sessió d'avui, no tindreu problemes en respondre. I si no, igualment estic aquí, si teniu algun dubte, m'aviseu. Això és avui, és el dia 9 d'octubre. Teniu temps fins a les 6. I us poso i l'adjunto. Un minut i trobareu al Classroom com es diu això? Automatic Differentiation with PyTorch. No hi ha cap dubte, de veritat, ningú. Era més amena. Bueno, potser ara amb el qüestionari us semblarà més, tindreu més dubtes. Vale. Poso aquí baix. Molt bé, jo crec que ja ho teniu. Teniu aquest, aquí a l'app2, Automatic Differentiation with PyTorch. Podeu entrar i mirar si podeu respondre. I si hi ha alguna pega, m'aviseu. Sí, gràcies per la gravació.